actitud, eh? Déu-n'hi-do. Què has fet? Un, aquí? Aquí o aquí? Quants ha fet? Un? Mira l'iglesia de la Rosa, pare. Sí? Que ha fet un? Un. Què has fet, Marc? Què has fet, Marc? Ja no, que sí, home. Ja, però és que van tots els tres. Aquest és el que... Aquest és el número 1, eh? Aquí 0. Què et toca? T'ha pujat mal, eh? Sí. Bueno. Molt bé. 0. Si se freno ara o què? Però t'ha de frenar al darrere. Al darrere? Bufa, bufa, doncs ara. I no... El de la cara firmat, no? I què t'ha passat aquí? No es pot tocar això ara? S'ha rebentat un tio. Adéu! Ui, ui, mira, no! Estic prenent en sèrio, eh? Què has triat? El PIS li farà entrega del trofeu especial de l'esport. Aquests trofeus els entregarà el senyor Pere de Marigui Pujades, conseller delegat de l'estació de muntanya de Sobresport. Hola.
Atenció, els dorsals número 148, el 154, segona. Si no hi ha ales.
Jo vaig repetir, però ara que esteu potser tots més al cas.